En aquesta parada del Mercat de Sants atenen els clients de forma personalitzada i els netegen el peix perquè només l'hagin de cuinar. Els hi fem de tot, ja els hi traiem les espines, hi traiem la pell, hi fem de tot. I la majoria de clients, com que el coneixen de tota la vida, fa molts anys que venen, es tractes com a família. Des de fa més de 20 anys, l'Institut Municipal de Mercats treballa en la renovació, l'adaptació i la promoció dels mercats de la ciutat per convertir-los en un espai agradable on la qualitat del producte fresc i el tracte personalitzat en siguin els valors més destacats. Tota la meva vida he vingut al mercat. El caliu, ho has vist i tot, de tota la vida no ho trobes en un súper. M'agrada comprar al mercat, m'agrada l'ambient del mercat. Crec que hi ha millor qualitat de menjar, és diferent. Barcelona disposa d'un model de mercats basat en la modernització de les instal·lacions i la reorganització de l'estructura comercial, amb l'objectiu d'ajustar l'oferta a les noves demandes de la ciutadania. I és que aquests espais suposen un motor econòmic i també un element de cohesió social per als barris. La voluntat de que continuïn sent aquest motor, aquesta ànima, aquesta centralitat a l'entorn del qual es desenvolupa el teixit veïnal, el teixit comercial. Durant els darrers 4 anys s'han estrenat 8 mercats remodelats i actualment n'hi ha 3 més en obres. Aquestes modernitzacions han suposat una millora de l'estructura de serveis amb ampliacions d'horaris, nous espais subterranis dedicats a la logística, aparcaments o la recollida selectiva de la brossa. L'aparcament no la tenies mai disponible i ara, clar, tenim un moll de descàrrega que cadascú té la seva plaça fixa. La dinamització és també un dels elements clau en el model de mercats barceloní. Per això s'hi duen a terme activitats variades com les nits de tapes. Un conjunt de mesures i iniciatives que fan dels mercats uns espais més competitius.